aquest acte d'avui és una iniciativa de l'Agrupació de Jugadors del Futbol Club Barcelona i aquí m'acompanya el seu president, el que coneixeu tots, el Ramon Alfonseda. Molt bona tarda, Ramon. Bona tarda, Maria Àngels. Bona tarda. Per què l'agrupació s'ha implicat i per què ens trobem tots aquí aquesta tarda? Primer, tinc que dir que nosaltres volem estar al costat de la nostra gent. I aquesta gent que ens acompanya avui aquí, el Juan Carlos i l'Anti, que ens estan donant una lliçó cada dia, lliçons de vida. I el que pretenem és precisament volem estar al seu costat com a agrupació. Volem intentar pues, fer un equip, ja que l'agrupació és un equip d'exjugadors i exjugadores que intenten precisament ajudar la gent, estem segurs també que si treballem en equip segur que podem aconseguir moltes més coses. La finalitat d'avui, sens dubte, és donar a conèixer aquesta malaltia. Una malaltia, com has dit tu molt bé, és una malaltia avui dia incurable, però pretenem també aconseguir fons. Aconseguir fons i aquests fons es pugui investigar, es pugui treballar i que hi hagi una solució a curt terme i que puguem portar aquestes solucions d'aquesta malaltia sigui totalment curable. Jo, diguéssim, permetem que finalitzi aquest comentari amb el que m'han impressionat darrerament els comentaris de Juan Carlos i de l'Anti, quan els he llegit, quan els he sentit, els seus llibres, revistes, entrevistes que han fet. Com deia abans, estan donant una lliçó de la vida. Que si nosaltres l'entenguéssim i la volguéssim viure com ells ens l'expliquen, segur que seríem molt més feliços. Per això, des d'aquí, els vull donar les gràcies. Gràcies, Juan Carlos, gràcies, Anti, per l'aportació i lliçó que ens esteu donant. Doncs el Ramon ja els ha presentat, però avui estem aquí perquè tenim dos protagonistes que m'acompanyen en aquesta part de l'escenari. Són el Juan Carlos Unzué i l'Anti García. Són història del Futbol Club Barcelona, formen part de la nostra família blaugrana i també són malalts d'ELA. Molt bona tarda a tots dos. Bona tarda. Els dos, com us deia, són malalts d'ELA. L'Anti ja no pot parlar, ve acompanyat de la seva companya de vida, de la seva esposa, la Cira. No pot parlar, però sí que es pot comunicar. I ho fa amb els seus ulls i gràcies a les tecnologies de què disposem avui en dia. Per tant, quan jo li pregunti, ell podrà comunicar-se amb els ulls i veureu les seves respostes en aquesta pantalla. Per tant, tenim la sort de que gràcies als avenços tecnològics podem comunicar-nos amb ell. Anti, d'entrada et volia preguntar, quan a tu et diagnostiquen l'ELA, crec que el 2014, quina va ser la vostra reacció? Perquè no sé fins a quin punt era coneguda aquesta malaltia. L'Anti va entrenar a les categories inferiors del Futbol Club Barcelona, a Juan Carlos, ja el coneixeu, va ser jugador del Barça i també ha format part del cos tècnic del Futbol Club Barcelona en tres etapes, amb Frank Rijkaard, amb Josep Guardiola i amb Luis Enrique Martínez. El Juan Carlos comença a detectar els primers símptomes quan no sabia què tenia a partir del 2013, unes rampes, uns dolors musculars. Però en el moment que el 2019 em sembla que és quan et diagnostiquen definitivament l'ELA, quin coneixement tenies tu d'aquesta malaltia, Juan Carlos? Buenas tardes a todos, gracias por estar aquí. Y espero que a la salida salgáis con un poquito más de información sobre todo de lo que es esta enfermedad y de su cruda realidad. Pues mira, yo el día del diagnóstico, prácticamente cuando me dijo que tenía ELA, no sabía ni de qué se trataba. Y justamente ese fue el motivo por el cual yo decidí hacer público mi diagnóstico, ¿no? Para que la gente no le pasase lo mismo que me había pasado a mí, que era que desconocía la enfermedad. Como decía Tainanti, yo iba notando ya desde hace año y medio, antes del diagnóstico, síntomas raros.
un cansancio general, coincidió cuando yo estaba de entrenador en el Celta de Vigo, allí en enero del 18, o sea que estamos hablando que yo mis primeros síntomas ya los sentí hace 4 años, 4 años en esta enfermedad. Anti lo sabe muy bien, es mucho tiempo. Fueron una sensación de un cansancio mayor que el que te genera ya de por sí ser primer entrenador y el estrés. Aquí hay unos cuantos entrenadores que saben de lo que hablo, ¿no? Entonces, a mí el cuerpo me pedía hacer un poco de actividad, lo normal, salir un poco con la bici, ¿no? Y desconectar un rato de lo que era el trabajo, pero la cabeza me decía, Juan Carlos, túmbate en el sofá y descansa. Y la cabeza me pudo, curiosamente, esos meses, ¿no? Y yo empecé a preocupar cuando empecé a andar un poquito más en bicicleta ya en primavera y veía que en vez de, como otras veces, otras temporadas, cuando empiezas a andar en bicicleta y acumulas unos kilómetros y unas horas encima de la bici, progresas y es muy satisfactorio, yo lo que sentía era que iba acumulando cansancio. A pesar de que cada día le daba un poquito más de tiempo entre salida y salida, yo acumulaba cansancio. Y el primer, vamos a decir, síntoma visible que yo tuve fue que este dedo de la mano empezó un día a ir a diferente ritmo que el resto. Bueno, yo lo achaqué a una caída que había tenido también con la bicicleta, con la BTT, y el doctor, un año antes del diagnóstico, evidentemente no se atrevió aún a decirme, no tenía los síntomas suficientes ni la información suficiente para decirme que tenía ELA, pero con una rotundidad que me sorprendió, me acuerdo que él me dijo, Juan Carlos, eso no tiene nada que ver con tu caída en bicicleta, eso es parte de tu proceso. Entonces, claro, dices, bueno, vamos a ver, y sigues. Bueno, eso mismo al siguiente año, antes del diagnóstico, apareció ese mismo problema en el dedo de gordo del pie derecho. Y esto ya hizo que se me notase que al caminar cojeaba, ¿no? Y mucha gente, muchos amigos, se preocupaban, ¿no? Pues un poco de ¿qué te pasa? Sabían que me había operado de la cadera un año antes, no ha ido bien lo, un par de años antes, perdón, no ha ido bien lo de la cadera, no, la cadera está fenomenal. Esto es parte de ese proceso, ¿no? Que yo tenía ahí y que hice público en este mismo espacio allí el 18 de junio del 2020, ¿no? Seguirem parlant amb els nostres protagonistes, però com ell mateix deia, és una malaltia que segurament per molts de nosaltres tenim poca informació, no en sabem massa de l'ELA. Per això hem volgut conèixer l'opinió d'un expert. Ens acompanya el doctor Miguel Ángel Rubio, que és el coordinador de la unitat de l'ELA de l'Hospital del Mar de Barcelona. Molt bona tarda, doctor. Hola, molt bona tarda. Començaré per la pregunta més bàsica, què és l'ELA? Bueno, l'ELA, que és l'acrònim, com heu dit, d'esclerosi lateral amiotròfica, és una malaltia neurodegenerativa que afecta a les neurones motores. Aquestes neurones, que estan situades a l'escorça del nostre cervell i a la mèdula espinal, són les encarregades d'enviar la informació als nostres músculs per fer els nostres moviments quotidians, no? Aquest terme, el terme neurodegeneratiu, el que fa referència és que aquestes neurones contínuament, progressivament, es van perdent amb la contínua i progressiva davallada de les funcions motores. I aquesta progressió no solament és en termes de severitat, en quant a que cada vegada va més els símptomes, sinó també hi ha una progressió en quant a la localització anatòmica. Hi ha una propagació de la malaltia al llarg de l'anatomia del cos. És una malaltia que habitualment, el més freqüent és que afecti entre la cinquena i la sisena dècada de vida, tot i que pot aparèixer a qualsevol edat. Jo crec que el més crucial és el que heu esmentat al principi, que és una malaltia que actualment no disposem d'un tractament ni per frenar ni per revertir els símptomes ni la seva evolució. El Juan Carlos ens explicava que ell ho va notar el dia que un dels dits li funcionava a diferent ritme dels altres. Cada persona té diferent manera de començar a tenir símptomes de l'ELA. Cada malalt d'ELA és diferent? Cada malalt d'ELA és diferent, però sí que és veritat que els inicis són molt estereotipats, no? Cada malalt comença diferent, però sempre segueixen un mateix patró.
Aquestes neurones que hem comentat abans, el que innerven són el que s'anomenen els músculs esquelètics, són els músculs que es troben als braços, a les cames, al coll, a la musculatura encarregada de parlar, d'empassar, a la musculatura de la cara i a la musculatura de respirar. Habitualment, l'inici de la malaltia comença en un sol punt i després es va propagant. I característicament, no sempre és així, però la majoria de vegades sí, quan comença en una extremitat, comença en la part més allunyada. No? Per exemple, el de la mà és molt característic, que aparegui la debilitat als dits o als peus. No? I les manifestacions habituals en aquest sentit és la debilitat, la manca de força, la pèrdua de massa muscular, la malaptesa, de tal manera que els malalts poden tenir això, no? Dificultat per obrir una ampolla, cordar-se els botons, ensopegar-se amb graons que en principi no sembla que suposin un gran obstacle, o si el símptoma comença a la musculatura encarregada de parlar, d'empassar, els primers símptomes poden ser ennuegaments, dificultat a l'hora d'articular la parla i fins i tot si hi ha una afectació de la musculatura encarregada de moure la caixa toràcica podem tenir dificultat per respirar, no? Aquesta fatiga que explicava. No sé si hi ha factors genètics, ambientals, del ritme de vida que poden influir en desenvolupar o en que vagi més ràpid el desenvolupament d'aquesta malaltia en una persona afectada? Doncs es coneix que aproximadament entre un 10 i 15% dels malalts sí que es corresponen a el que es coneix com a ELA familiar, que això vol dir que almenys hi ha dues persones a la família, ja sigui de primer o de segon grau, que tenen la malaltia. En aquests casos ja s'han identificat més d'una trentena d'agents diferents implicats, cadascun amb un patró d'herència diferent i amb unes particularitats i severitats diferents. No obstant, la majoria de casos corresponen a el que es coneix com a ELA esporàdica, és a dir, que no hi ha antecedents a la família. Avui dia es coneix que fins i tot una de cada 10 persones amb aquestes ELAs esporàdiques, és a dir, sense antecedents a la família, fins i tot tenen, en realitat, alteracions genètiques que són les mateixes que aquelles en les que sí que hi ha diferents membres de la família afecta. I avui dia es considera que sí que realment l'origen, l'etiologia de la malaltia és degut a una combinació de factors ambientals, això d'estils de vida, amb persones amb una determinada susceptibilitat genètica. En quin punt es troba ara mateix la medicina i per què és tan important la investigació? Doncs, de nou, insistir que no, ara mateix no hi ha cap tractament que freni ni que reverteixi els símptomes i que a Europa hi ha un tractament farmacològic amb un, diguem-ne, un efecte limitat que sí que actua sobre l'alentiment d'aquesta progressió de la que parlàvem, però sí que és veritat que ara mateix fa falta realment un tractament que ens pugui garantir el poder aturar la malaltia. La investigació és complicada per diversos conceptes. Per una part, perquè es tracta d'una malaltia minoritària, és a dir, afecta a un percentatge molt petit de la població si ho comparem amb altres malalties. Això significa que a l'hora de repartir recursos econòmics per la investigació, per fer recerca, evidentment la majoria de recursos aniran a malalties que són més prevalents. I per això el poder donar visibilitat a aquest tipus de malalties doncs suposa poder salvar almenys part d'aquest obstacle. Doncs aquest és el nostre objectiu. Poc o molt, cadascú, amb la mesura que pugui, col·laborar perquè tots podem ajudar a la investigació amb les nostres aportacions. Avui en dia les administracions, ja sabem com estan les caixes, bastant buides, però tot el que es pugui aportar perquè es pugui invertir en investigació, ajudarà a que tard o d'hora trobem una solució, una medicació que aturi i que tant de bo reverteixi els efectes d'aquesta malaltia. Moltíssimes gràcies, doctor. A vosaltres, gràcies. L'Andy i Juan Carlos són dues persones vinculades al món de l'esport i la seva rellevància els ha permès poder difondre, poder parlar de l'ELA amb un altaveu molt més fort que la majoria de persones anònimes que pateixen aquesta malaltia. Sabien d'aquesta possibilitat i l'han aprofitat. Han escrit un llibre, cadascun, per exemple,
I molta gent s'ha acostat a la malaltia i ha mostrat el seu interès gràcies a aquesta iniciativa d'ells de donar a conèixer l'ELA. Els vull preguntar a tots dos, i començaré per l'Anti, com heu notat en aquest temps la solidaritat de la gent quan ha conegut la vostra malaltia, més enllà del copet a l'esquena i de les bones paraules, Anti? Juan Carlos. Dice que se lleva mejor estando arropados. No, yo creo que sin estar arropados, esta es una enfermedad cualquiera, ¿no? Te pone en dificultad, pero esta es una enfermedad que si te dejan solo o estás solo, estás liquidado en tres días, ¿no? Entonces, estoy totalmente de acuerdo con lo que ha dicho Anti, tengo esa misma percepción. Primero, tenemos la suerte de tener un entorno fantástico, la familia, los amigos. Y después, una de las mayores satisfacciones que yo estoy sintiendo en este año y pico desde la rueda de prensa que hicimos aquí es ese cariño, ese respeto que no solamente la gente conocida, sino también gente que nos habíamos cruzado dos veces ha tenido o tiene o me lo transmite, ¿no? Y sobre todo la cantidad de gente, de entidades que tienen ganas de echarnos una mano. No os podéis imaginar la satisfacción que uno encuentra cuando siente esto. Porque al final, como decimos, esta es una enfermedad minoritaria, desconocida, y la gente, yo creo, cuando realmente está informada, sabe las consecuencias de la enfermedad, conoce la cruda realidad de la mayoría de los afectados en nuestro país, ya no es que se conmueve, ya no es que se conciencia, sino que queda incluso impactada. Yo lo veo en muchas personas, ¿no? Entonces, yo lo que sí creo es que con todo este espacio y tiempo que nos estáis dando los medios de comunicación, lo que vamos a conseguir es que ese equipo pequeño, minoritario, sea cada vez más fuerte y en mayor número. Y espero que no tengamos que salir en ningún momento a protestar de otra manera, ¿no? o a reivindicar lo que creemos que es justo para nosotros de otra manera. Pero creo que si un día lo necesitamos, no vamos a ser 4.000, porque no es cierto que seamos 4.000 nada más, porque esta enfermedad directamente afecta al paciente y al entorno más cercano. Echemos 4 o 5 personas por cada paciente. Estamos hablando de 20 o 25.000 personas. Pues no somos 20 o 25.000 personas, estoy seguro, a día de hoy. Yo creo que si tuviéramos que ir a protestar, a hacer ruido, se nos hundiría muchísima gente y eso es muy de agradecer. I com a mostra aquest auditori, avui ple d'amics, de persones properes a vosaltres que volen donar-vos una vegada més el seu suport. De fet, tenim aquí una primera fila amb persones que formen part de la vostra vida. Vull començar saludant l'Antoni Pinilla, exjugador del Futbol Club Barcelona, però que també va coincidir amb el Juan Carlos al Tenerife en una època, Juan Carlos, ara m'ho confirmarà l'Antoni, relativament convulsa, no bons resultats, amb canvis d'entrenadors. Antoni, bona tarda. Com recordes aquella etapa amb el Juan Carlos? Que m'imagino, no li veiem el somriure amb la mascareta, però és que se li transparenta per sota de la mascareta. Bona tarda. Bueno, sí, convulsa, ho has dit tu. Van ser un parell de temporades complicades, te'n recordes, no? És a dir, que sí, me acuerdo. En aquella època el Tenerife teníem bons equips, havíem fet temporades molt bones i hi havia una gran exigència. I recordo quan vaig arribar, aquella temporada estem parlant de 97, 98, 98, 99, crec que van ser les temporades. I bueno, jo recordo que, clar, aquesta exigència, resultats dolents, es tradueix sempre en canvis d'entrenador. No? És a dir, vam començar, recordo, aquella temporada amb el Víctor Fernández. Va vindre Artur Jorge, te'n recordes? L'entrenador que havia estat campió d'Europa amb l'Oporto. I vam acabar amb el Juanma Lillo.
vam acabar aquella temporada. Tres entrenadors una temporada. La següent va passar el mateix. Van començar amb el Juanma, després va vindre Carlos Aymar, l'argentí, i vam acabar amb el Rubi, que era un entrenador de la casa, i bueno, van ser temporades sis entrenadors, eh? Bueno, cinc en el cas, però quatre o cinc canvis, no? I tot això jo recordo, i pensant en allò ara venint cap aquí, doncs és complicat de pair, no? Perquè arriben entrenadors que canvien la forma de jugar, la idea amb la que volen que jugui el seu equip, i sempre hi ha canvis, no? Recordes, bueno, arriba un entrenador, estàs jugant, de sobte deixes de jugar o tens més confiança i més minuts, i això per un jugador, per un futbolista, és complicat. Tots els que hem estat futbolistes sabem que de vegades és un carrusel, no? Quan tens més estabilitat tot és més fàcil, quan hi ha molts canvis, doncs emocionalment pot ser una muntanya russa, no? I jo recordo que per mi va ser una temporada, un parell de temporades difícils per això, perquè a mi em costava, m'influïa molt tot això en l'ànim, en anar cada dia entrenar amb la mateixa motivació, en tot això. I recordo amb el Juan Carlos que el record que tinc d'ell d'aquella temporada i d'aquelles dues temporades és això, no? És a dir, que ell sempre, jugués o no jugués, sempre anava amb el mateix somriure a entrenar, no? I això és el que em va cautivar d'ell, no? És a dir, ell parlava ara de respecte, jo sempre he tingut molt respecte per això, perquè va ser una referència, perquè per mi era molt difícil, i jo el veia amb ell i dic, com ho fa aquest tio, això? És a dir, de sempre tenir la mateixa actitud positiva, sempre anar a entrenar el primer, marxar l'últim, i independentment de si jugava amb un entrenador i un altre venia, no jugava. Això pels que són jugadors de camp és diferent, perquè tens més opcions, però tu saps, sempre ho hem parlat això alguna vegada, que quan és porter, sí, entres i surts, és més difícil, si surts, entrar, no? I per això jo ho trobo encara més difícil pel porter, no? Aquest problema específic d'aquesta posició. I bueno, amb el Juan Carlos això sempre em va colpir molt, és a dir, aquesta forma que tenia d'encarar aquestes situacions, doncs jo no era capaç de fer-ho. I per això ara quan el veig entenc que aquesta mateixa forma d'encarar aquelles situacions complicades, doncs ara ell ho està fent amb aquesta situació que viu ara, i bueno, crec que al final aquesta trajectòria l'avala, és a dir, que ell ja era així quan fa 20 anys era futbolista, no? Tenia la mateixa forma d'encarar aquest tipus de situacions. Doncs em va perfecte el comentari de l'Antoni, Juan Carlos, perquè un futbolista d'elit i un entrenador de l'elit que també veu, doncs això no només que es guanya i que es perd, sinó que es passa d'un dia a l'altre d'estar en el punt de mira de tots els mitjans de comunicació, per exemple, a que penges les botes o et fan fora d'un equip, i la gent en dos dies se n'oblida. Aquesta experiència a tu t'ha servit a l'hora d'afrontar una situació com aquesta, que d'un dia per l'altre et canvia completament la vida? Yo creo que sí, que me ha ayudado, ¿no? Porque, como decía Antonio, yo lo que he hecho el día antes del diagnóstico y los días posteriores del diagnóstico es comportarme de la misma forma natural que lo hacía, con mis errores y con mis aciertos, ¿no? Entonces, creo que me ha ayudado porque, en cierta manera, para mí el fútbol ha sido mi vida y ha condicionado mi actitud y mi forma de ser. Evidentemente, hay una educación de por medio muy importante y muy buena, por suerte, para mí, de inicial, familiarmente, pero después uno se va haciendo duro. Aquí hay muchos futbolistas que saben de lo que hablo. Si algo nos da o nos exige el deporte en general, en este caso el fútbol, es a aprender muy rápido, a ser muy resiliente. Y si cabe, en el puesto de portero, es un poco quizá más parecido al del entrenador también, ¿no? Puedes estar un día fantástico y al día siguiente estás hundido en la miseria, ¿no? Entonces tienes que encontrar de forma natural y de forma egoísta ese equilibrio. Y yo creo que muchas veces uno lo encuentra, o yo por lo menos que lo he encontrado, de forma inconsciente, ¿no? Entonces, para mí, ya digo, no ha sido extraño ni he tenido que hacer nada especial para comportarme como lo estoy haciendo, porque es como lo he hecho toda mi vida, ¿no? Pero respecto un poco a lo que decía Antonio, yo creo que hay una cosa que para mí es clave en mi vida, sobre todo la época de futbolista, ¿no?
que para mí yo no he sentido que el fútbol era mi trabajo. Yo he sentido que era, tenía la posibilidad y el privilegio de poder practicar y cobrar haciendo, poniendo en práctica mi pasión. Entonces, muchos coinciden, muchos compañeros, que era muy pesado en cuanto a eso, que aparecía el primero en el, al campo y me tenían que echar. Bueno, de hecho, algún entrenador me echó del, de, del campo y yo le dije que hasta que no se fuese el último jugador yo no me iba, ¿no? Pero yo creo que venía por eso, es que yo disfrutaba mucho. Disfrutaba tanto en el entrenamiento que a mí no me costaba, independientemente de que jugase o no jugase. Ese era el espacio, muchas veces yo creo que era lo que me animaba a llevarlo bien, también cuando no jugabas, que era el poder disfrutar de tu pasión durante un par de horas como cualquiera otro de los compañeros. El día más complicado, evidentemente, era pues, cuando no jugabas y llegaba la competición y el míster en ese once inicial no aparecías, ¿no? Pues ese es el momento complicado que muchos hemos vivido y que también creo que nos ayuda a, como decíamos antes, a ser más resilientes, a ser capaces de superar frustraciones y dificultades, ¿no? Como esta que me ha llegado. Ante una mica la mateixa pregunta per tu. Com t'ha ajudat el ser futbolista a l'hora d'afrontar aquesta malaltia? L'Anti, quan era jugador del planter de Futbol Club Barcelona, va passar per les mans de bastants entrenadors. Un d'ells és història viva del Futbol Club Barcelona. El va entrenar quan era juvenil i, a més, avui fa anys. És el Charlie Reixac. Bona tarda, Carles. Hola, bona tarda. I moltes felicitats d'entrada. No sé si t'atreviràs a confessar l'edat, que crec que passes dels 40 ja. Sí, però si algun avui en dia, saps que si mires el telèfon et diuen l'edat que tens i això, però si algun no ho ha mirat, n'he fet 75. Estàs fantàstic. Escolta, vull preguntar-te per l'Anti, com era quan l'entrenaves a les categories inferiors del Futbol Club Barcelona? Quin record tens d'ell? Bueno, un record sensacional. Jo tinc que dir abans que jo he entrenat amb els dos, a l'època. Sí, sí. Jo, triam, anem a pams. I ell també. I en primer vull dir que els dos, i no ho dic ara per quedar bé, perquè tothom coneix com són els dos, són molt bones persones. D'aquells tios que donen gust d'entrenar perquè no es queixen mai. Si un dia no jugaven, doncs callaven. Si un dia els treies, tampoc deien res. I a més, grans jugadors. Vull dir, grans jugadors. En el cas de l'Andy era ja una mica diferent, perquè ell era més professional, és un tio que va arribar aquí, doncs un jugador del Barça, són altres paraules, però el cas de l'Anti era un jugador, bon nano, una mica quiet, una mica tímid, que jugava molt bé a futbol, però d'aquests que sempre passa a passa, tu, saps? Anava sempre passa a l'altre, i escolta, jo deia, escolta, tu tens que ser més tu, demostrar que tu vols triomfar. I bueno, mentre jo sempre ho dic, mentre jo vaig estar d'entrenador amb ell, va fer unes grans temporades, vam quedar campions d'Espanya i tot, ell va ser pràcticament titular sempre, però no va arribar, diguéssim, al primer equip del Barça, no pel nivell, perquè en aquell mig del camp, jugava ell d'interior dret, el Guillermo Amor i el Tito Vilanova, i aquests tres eren els tres titulars indiscutibles, no? I els dos van arribar a jugar primer, i això, i ell, doncs jo crec que i ara em poso una mica de flors jo, perquè jo me'n vaig anar del juvenil. Me'n vaig anar del juvenil i llavors els entrenadors que va tindre després pues, són entrenadors diferents, allò que un parla d'una manera, és més carinyós o dona més confiança, i potser un entrenador que és més tipus militar i et fot quatre grits, i l'Andy això poder-li ho acusava més, no? Però l'Andy és un dels grans jugadors que ha tingut el Barça, ja m'ho has dit tu, que també vas coincidir amb el Juan Carlos. Ell arriba al Barça quan està pràcticament sorgint les primeres passes del Dream Team, aquelles beceroles de l'equip a les ordres de Johan Cruyff. Com recordes també l'arribada de Juan Carlos al Barça, allà a finals dels 80, principis del 90? Bueno, el Cruyff sempre tenia una unitat especial, no? I quan va veure jugar amb ell, li va agradar molt perquè ell era un tio molt àgil, anava de pal a pal,
era un tio que sortia molt, no tenia por, i ell sempre amb els peus tots jugava bé, i llavors aquí a vegades amb el Zubizarreta havia el dubte de creia, no, és que aquest no se la juga, aquest no, no surt, saps què vull dir? I en canvi aquest era tot, tot el contrari. I jo crec que doncs, aquí és on li va veure ell l'encant de fixar un jugador completament diferent. No? I jo crec que aquí doncs, va tindre, va estar bé, era el que diu ell, entrenava sempre, cada dia més que els altres, i bueno, vull dir, per nosaltres era un tio sensacional. Perquè a més això no es queixava mai. Si el posava el Cruyff, el posava. Si no el posava, doncs tampoc tenia res. I això, per un entrenador, saps què passa? És quasi impossible, perquè tu quan fas un equip tens que comptar que cada diumenge n'hi ha 11 de contents i n'hi ha 15 més que estan mirant la mare que la parit amb aquests contents. I és una mica la realitat. Ara això ha canviat una miqueta perquè hi ha més canvis. Ara es poden fer 5 canvis i d'alguna manera això ha canviat. Ara més per acabar-ho d'arreglar, tindrien que dir, bueno, i el jugador que treu com el Humble, que entri i que surti, saps què vull dir? I d'aquesta manera encara no donis idea. Seria més fàcil per l'entrenador. Però jo he passat de l'època d'anar al camp on 15 tios, que havien viatjat amb 15, però només jugaven 11. No hi havia ni un canvi. Hi havia aquell el famós gol del coix, que quan estava un tio coix el posaven davant de centre. I després ha vingut dos canvis. Després això, i ara va canviar una miqueta. Però vull dir que, per tant, persones com ells, jugadors, tindres tu com a entrenador, és una... Doncs ara els pregunto amb ells. Per tu començo parlant. I quin record tens del Reixac quan era el teu entrenador? No sé si ja us deia allò de correres de cobardes. Com es va gestar, perquè veig que la vostra relació ha perdurat amb els anys més enllà de la relació entrenador-jugador, com es va gestar aquesta amistat amb el Charlie? I a tu, Juan Carlos, et volia preguntar per la persona que tinc la sensació que percebem tots del Charlie, que quan necessites que estigui, hi és, que no falla en els moments complicats. Bueno, yo creo que esto que ha explicado Anti me parece que merece un aplauso aquí de toda la sala para Charlie. Porque puedo sentir en parte lo que ha sentido Anti, ¿no? Y vuelvo a repetir, eso se agradece muchísimo. Cuando uno está en dificultad, cuando uno tiene un diagnóstico como el nuestro, que alguien que seguramente que hacía unos años que no se habían visto y que está en una buena posición y tal, que se abra y que se ponga a tu disposición, esto es fantástico, ¿no? Y sé que como consecuencia del contacto con Charlie, pues también la agrupación de jugadores ha estado muy encima de él y eso es muy de agradecer. A partir de ahí, yo el recuerdo que tengo de Charlie, primero es que hacía, yo creo, muy buena pareja con Johan. Yo creo que se complementaban muy bien, ¿no? Él era muy gracioso, como siempre contaba las cosas con chispa, ¿no? Y te hacía reír muchas veces, ¿no? Incluso no jugando y estando cabreado, ¿no? A veces te hacía reír, ¿no? Pero sí es verdad que yo el recuerdo que tengo de esos dos años no es bueno en el sentido de que apenas jugué. Y evidentemente no jugué porque había un portero en el equipo que era mejor que yo. Y en aquel momento me costaba seguramente entenderlo, pero conforme vas viendo la situación, eras consciente de ello. Y Andoni se merecía jugar a pesar de que yo tenía quizá las condiciones, bueno, o las capacidades para desarrollar ese tipo de fútbol que ellos querían, ¿no? Y yo suelo contar en alguna charla una anécdota respecto a la experiencia que tuve esos dos años, sobre todo con Johan, ¿no?
Y es un poco, no sé si estaréis de acuerdo aquí conmigo todos, que yo creo que si hay alguno que piense de manera contraria, que levante la mano, por favor. A todos nos gusta que nos traten con cariño y con respeto. ¿Hay alguno que no le guste? ¿O hay alguien que conozca a alguna persona en este mundo que no le guste? Que le traten con cariño y con respeto. Seguro que no. Entonces, eso a todos, ¿no? Entonces, yo digo que está muy bien, pero que ojo, porque a veces sentimos que nos faltan al respeto cuando no nos dicen lo que queremos escuchar. Y esto a mí me pasó con Johan. Entonces, yo creo que Johan, y quizá esa sonrisa que de forma natural más o menos tengo durante toda mi vida, le podía engañar como que yo quizá me estuviese conformando con estar en el Fútbol Club Barcelona y entrenaba, como decía Charlie o Antonio, pues disfrutaba del entrenamiento, pero yo estaba muy frustrado. Pero quizá no transmitía eso al entrenador. Uh-huh. Y Johan me apretaba mucho. Y algunos días yo he sentido que me faltaba el respeto por las formas, ¿no? Y cuando pasa un poquito de tiempo, lo que te das de cuenta es que estás muy equivocado. Que lo que él buscaba, lo que ellos buscaban, era sacar mi mejor nivel. Y entonces esa era su manera de poder revertir yo la situación y de que en un momento dado pudiese revertir esa situación y hacerme con ese puesto, ¿no? Entonces eso, que no caigamos en esa tentación de que solamente querer escuchar lo que nos apetece y nos gusta y que a veces, bueno, pues vamos a escuchar cosas que no son tan bonitas, pero que si son realidad también hay que escucharlas, hay que reflexionar e intentar cambiar, ¿no? Quantes coses ens va ensenyar Johan Cruyff. Tenim més protagonistes de la fila 1. Al costat del Charlie Reixach tenim el Jordi Roura, també exjugador i extècnic d'aquesta casa, del Futbol Club Barcelona. Ell ha viscut també molt de prop la malaltia d'un company, com va ser el Tito Vilanova. Jordi, bona tarda. Hola, bona tarda. Com es viu de prop la malaltia d'un company, d'una persona tan propera, en aquest cas del Tito, però també, com coneixes perfectament, del Juan Carlos o de l'Anti? Com es porta la gent de primera fila, podríem dir, quan es rep una notícia d'aquest caliu? Bé, el Juan Carlos ho ha dit abans, no? Aquest tipus de... És diferent, evidentment, no és el mateix una cosa que una altra, però sempre que hi ha un problema d'aquests, una malaltia d'aquestes, no solament afecta a la persona, que evidentment és la que ho suporta i el que ho pateix, no? Però tot l'entorn al voltant, família, amics directes, gent que està molt a prop d'ell, és inevitable que t'afecti i en certa manera t'altera moltíssim la teva vida, la teva manera de percebre les coses, la teva manera de fer el dia a dia, no? I per tant, des d'aquest punt de vista, crec que és molt important el que ha dit ell, no? Al final, tot aquest tipus d'enfermetats, aquest tipus de problemes, al final afecten a moltíssima gent i, per tant, són situacions que, com molt bé també ha dit ell, el fet de que estiguin arropats, estiguin acompanyats en tot aquest procés, doncs és molt important i al final sempre es porta d'una manera més millor que no, que si estiguessin sols, no? Però sense voler fer paral·lelismes, no? Però la realitat és aquesta, és que t'altera i altera tota la gent que està al seu voltant, no? Deia abans el Ramon Alfonseda que són una lliçó de vida. Què se n'aprèn quan tens a prop persones amb una situació com la del Juan Carlos o de l'Anti, o en aquell cas la del Tito Vilanova? Bé, jo personalment, abans el doctor ho comentava, no? Deia una mica quines són els factors o quines són els... La realitat és que tots estem exposats, això és un tema que pot passar a tothom i és inevitable que un pensi sempre com actuaria ell o què faries tu si et veiessis davant d'aquesta situació, no? I el cas del Tito, el cas d'ells, crec que és un exemple de com afrontar-ho, no? Sempre et queda la dubte de si tu series capaç d'afrontar-ho com ho fan ells, no? Quan es parla de lliçó de vida, doncs, bueno, queda molt bé i tal, però la realitat és que tenen una situació complicada i que ho porten amb una valentia,
amb un saber estar i amb una i amb un estat anímic excepcional, que repeteixo, quan un intenta posar-se al seu lloc no sap ben bé si seria capaç de fer-ho com ho fan ells. No? Per tant, des d'aquest punt de vista, és una admiració absoluta per com ho estan portant i per com estan fent les coses amb aquesta situació complicada. Juan Carlos, tu també coincideixes amb el Jordi quan ell estava cavalcant, diguem, entre el filial del Barça quan puja al primer equip, en aquesta primera etapa teva al Futbol Club Barcelona, i després en l'estructura tècnica també coincidiu, perquè ell estava al cos tècnic, a les oficines, tu estaves al cos tècnic del primer equip. Suposo que també hi ha hagut moltes converses de vida. Sí, sin duda. Y yo recuerdo de Jordi en la época de jugador, ¿no? Lo tengo marcado en mi cabeza una anécdota y una situación muy complicada para él. Él dice que a veces hay que piensas, ¿no?, si vas a ser capaz, y normalmente somos mucho más capaces de lo que creemos. Y yo le he visto a él muy jodido, ¿te acuerdas? Después de la lesión fue en San Siro, ¿no?, en Milán, que jugó de titular además y se lesionó. Y yo me acuerdo de su rodilla, de la recuperación allí con Ángel Muri, con Jaume, de llegar al vestuario a primera hora y tal, y él ya estar haciendo la rehabilitación con ellos, y cómo hubo, pero no ni un día ni dos, muchos días, que hubo un momento que la rodilla no hacía la extensión, no pasaba. Y yo me acuerdo casi con las lágrimas en los ojos de él de muchos días. O sea, que obviamente él ya sufrió, como seguramente muchos de los que están aquí, momentos de muchísima dificultad, ¿no? Y yo creo que, además, este tipo de situaciones, y a nosotros nos da la posibilidad, porque esta es una enfermedad que tiene muchas cosas malísimas, pero por lo menos te da un tiempo para organizarte, un tiempo para reflexionar, un tiempo para disfrutar de muchas cosas, ¿no?, a pesar de las limitaciones, ¿no? Yo lo que pienso es que este tipo de enfermedades, este tipo de momentos, a las personas nos hacen sacar lo mejor de nosotros mismos. Y yo me acuerdo, y no sé si te acordarás tú, Jordi, de una charla de Tito, después de que se había sabido la enfermedad que tenía, el primer día que volvió. Yo recuerdo esa charla, yo no he visto a Tito con esa energía, con esa fuerza, esa confianza, como transmitió aquel día a los jugadores, un speech espectacular. Entonces, muchas veces la vida nos pone en este tipo de situaciones, ¿no? Y somos, vuelvo a repetir, mucho más capaces de lo que creemos. La capacidad de adaptación del ser humano es para mí enorme. L'experiència de l'Anti i la del Juan Carlos estan reflectides en dos llibres. L'Anti va escriure un, es diu Mister, ¿por qué yo no? I el Juan Carlos Unzué fa uns mesos va presentar un llibre que es diu Juan Carlos Unzué, una vida plena, i el van escriure tres periodistes esportius que són una referència per mi i per tots nosaltres, com són el Lu Martín, el Marcos López i un mestre pels que ens dediquem a aquesta feina, com és el Ramon Besa, el que admirem moltíssim i que va tenir el privilegi per mi de poder conèixer, més enllà de l'esportista i de l'entrenador, a Juan Carlos. Què tal? Bona tarda, Ramon. Hola, bona tarda. Què vas aprendre? Aquest mes et va sorprendre quan vas tenir de prop el Juan Carlos, ja coneixedor de la seva malaltia? Bueno, va fer reflexionar molt sobre el distanciament que hi ha entre el que jutja els futbolistes, que és el periodista i el protagonista, no? Jo coneixia un jugador de futbol i coneixia un entrenador que es deia Juan Carlos Unzué, però no coneixia Juan Carlos Unzué. Us podia haver dit qualsevol altre nom. I el fet de tenir l'oportunitat d'escriure el llibre amb el Marcos López i amb el Lu Martín a mi em va permetre descobrir la seva personalitat i les seves facetes. Segurament perquè jo dels tres era la torna. Sempre dic que era el que més llunyà, no?, per una qüestió de presència al vestidor, de contactes, tant el Lu com el Marcos, ells sempre van tenir molt més un contacte molt més estret que no pas jo, i per tant, segurament, dels tres, sóc el que més em vaig sorprendre, perquè vaig conèixer doncs, a la Maria, vaig conèixer a la mare, vaig conèixer els fills, vaig conèixer persones amb les que jo no havia tingut en relació. Però el que més em queda és que en el fil conductor del llibre que permet que entrenadors, familiars, parents, amics que tu d'alguna vegada
relacionar-te amb ell t'ha costat, la seva predisposició per conèixer-los, tenir una xerrada amb el Lucho, amb el Luis Enrique, amb l'Arconada, la capacitat de convocatòria que va tenir ell pel llibre. I això va fer permetre conèixer una cosa que en el fons és el fil conductor de la seva vida, que és aquest esperit de superació constant. A mi el que de veritat em queda d'ell és que en lloc d'amagar-se de l'Ela, la manera que la va desafiar. És a dir, no ho sé com reacciona un malalt davant d'una situació com aquesta, i ells dos, tant l'Andy com el Juan Carlos, han parlat doncs, de qui té més notorietat, tu mateix ho estaves fent referència, els que no en tenen, no. Però la manera de plantar-li cara, i sobretot en un context com el que estem vivint ara, que és un context de pandèmies, que es troben vacunes, que es troben alternatives mèdiques, i de l'estigmatització que per mi hi ha de la paraula minoria. És a dir, quan una persona el bategen com a minoria, ja malament, és una de les altres paraules que s'hauria d'esterrar. És minoria de cara als que s'ho miren, però ho és tot pels que el pateixen. Per tant, també és una lliçó, diria, que des del punt de vista periodístic, de l'hora quan triem de vegades alguna paraula per qualificar determinades situacions, de que seria bo que també renovéssim el lèxic i que ens dediquéssim a veure si és que tenen sentit algunes de les atribucions. Per tant, només puc fer que està molt agraït a Juan Carlos per haver pogut compartir aquest moment amb ell i que continuï el compartint, i també doncs, per tenir referències de l'Andy, de les que vaig tenir sobretot a través del Guillermo, que és una persona que sí que tinc una certa amistat i que ell és el que em va posar una mica més al corrent. Moltes gràcies, Ramon. Juan Carlos, tu un dia decideixes que vols plasmar sobre paper aquestes experiències, les teves vivències, que vols deixar aquest record per la posteritat, podríem dir. Però no sé si t'esperaves la rebuda que ha tingut aquest llibre en aquests mesos en què ha sortit a la llum, la de gent que s'ha interessat per conèixer el Juan Carlos persona i el Juan Carlos futbolista, però també el Juan Carlos malalt. Sí. Bueno, uno tiene siempre ilusión, ¿no? Y esperanza en que va a gustar. Pero yo creo que en este caso, siendo sincero, creo que hay dos motivos. Y sobre todo uno que estoy seguro que ha animado a mucha gente a comprar el libro. Evidentemente uno es bueno, que te va a entretener, que vas a conocer un poco más de este personaje, no a través solamente de mi mirada o de mis palabras, sino de la mirada y las palabras de muchos excompañeros, familia, amigos de infancia, compañeros y amigos de profesión. Pero el único objetivo y por el cual decidí escribir este libro fue porque vi que era una de las posibilidades de conseguir recursos económicos para investigación de la ELA. Entonces, yo creo que este ya es un objetivo y una causa que anima muchísimo a la gente a comprar. Uh-huh. Y os puedo asegurar que me han llegado algunas de amigos, algunas de no tan amigos, de gente que no ha comprado uno o dos libros, ¿no? De pronto tengo gente que me ha mandado fotografía con 10, con 15 libros, no, porque lo voy a regalar a mi familia, a mis amigos, a mis primos. Entonces, ostras, es otro motivo más pues, para que yo pueda estar y siga teniendo la actitud que tengo, ¿no? Eso es ir recogiendo energía positiva casi a diario, ¿no? En el llibre apareixen testimonis, com dèieu, de companys teus com Luis Enrique, com Guardiola, com Chiqui, la doctora, que està amb tu en el dia a dia en aquest procés de la malaltia. Jo no sé si has descobert, si t'ha ajudat per descobrir nous amics, si algú s'ha quedat pel camí, si s'han refermat aquests llaços d'amistat amb la gent que t'envolta. Bueno, m'ha ajudat a hacer una otra reflexión más, ¿no? Y es que yo creo que lo que transmiten, vamos a decir, todos los que participan en el libro, todos los protagonistas, no es que lo sientan ahora y porque estoy en la situación que estoy. Creo que ese cariño, ese respeto estaba anteriormente. Alguno de ellos me lo había hecho saber, alguno de ellos no. Entonces, la reflexión es: no esperemos a que uno esté en una situación complicada, a que uno tenga un diagnóstico como el que nosotros tenemos, para hacerle saber el cariño y el respeto que le tenemos. No esperemos a mañana. Digámoselo hoy, porque quizá mañana es tarde.
Y hoy, lo que sí les podemos asegurar, aquí ante yo y cualquiera que ha tenido momentos de dificultad, es que cuando sientes y te transmiten ese cariño y ese respeto, eso nos gusta, como hemos dicho antes, absolutamente a todos, ¿no? Entonces, os animo en ese sentido a que no dejemos para mañana, sobre todo si sentimos algo por otra persona y ese algo es algo positivo. Quanta raó, Juan Carlos. Antti, no sé si a tu t'ha canviat l'escala de valors arran d'aquesta malaltia. Com us dèiem, aquest diumenge hi haurà un partit solidari a l'estadi de Montilivi que enfrontarà les llegendes del Girona i els Barça Legends, un partit amb moltes cares conegudes. Com que no me'n vull deixar cap, no els diré a tots. Però vaja, és un partit molt interessant que, a més, tota la recaptació anirà destinada a la investigació a través de la Fundació Miquel Valls, un partit organitzat pel Girona. I avui ens acompanya també un conegut d'aquesta casa, el seu president, el Delfí Geli. Molt bona tarda. Bona tarda. També va ser jugador del Futbol Club Barcelona i, a més, era el president del Girona en el moment que li diagnostiquen definitivament l'ELA al Juan Carlos. Delfí, jo no sé, quan us arriba aquesta notícia, m'imagino que directament per boca del Juan Carlos, com us la trobeu? Bé, la veritat que amb el Juan Carlos vam tenir un repte, vam començar un repte important perquè l'equip havia baixat de primera i, bueno, allò de sempre, no, l'esport, quan baixes de primera, estàs de segona, vols tornar a agafar, a fer un equip fort, amb totes les dificultats que representa, no? I ell va voler assumir aquest repte en aquests moments difícils, en tot el que comporta d'una plantilla que havia jugat a primera i que costava molt d'entendre que podia estar a segona divisió, no? I ell va acceptar un repte molt important i que no era gens fàcil, no? Vam treballar molt a gust amb el Juan Carlos i la il·lusió que tot sortís bé era enorme, no? I la veritat que quan ens va arribar la notícia, ens va informar una mica abans de fer-la pública, ens va colpir, ens va deixar trastocats, no? Però alhora, com vam veure la seva energia i la seva vitalitat, també ens servia a nosaltres per, evidentment, no? de relativitzar la feina, l'esport, no? I tenir l'exemple d'ell com afrontava la seva vida en el futur. I ara no sé d'on t'arriba la proposta, si directament del Juan Carlos, però algú pica a la vostra porta per organitzar aquest partit. Quants segons trigues en dir sí? Bé, no, nosaltres a l'estiu cada any el Costa Brava és el torneig que organitza el Girona cada estiu, a mitjans d'agost, i a causa de la situació sanitària aquests últims dos anys no l'hem pogut celebrar. Amb les restriccions que hi havia de portar públic als estadis, i una mica parlant entre nosaltres i amb el director general, en dir, ostres, ara que semblava que havíem tornat a la normalitat, que tornava a haver-hi presència massiva de gent als estadis, podríem fer un torneig a Costa Brava solidari, no? Teníem que el Juan Carlos, l'últim equip que havia entrenat, és el nostre club, i teníem l'oportunitat d'aquest any de poder celebrar Costa Brava, no? Per tant, d'aquí va sortir la idea de que, com que estem relacionats amb Girona, amb el Barça, ens vam ficar en contacte amb l'agrupació, amb el Ramon, amb el Futbol Club Barcelona, i la veritat que la resposta va ser que encantats d'acompanyar-nos en aquest esdeveniment, i l'únic que volem és que això sigui un èxit i que una mica
acompanyar-los amb ells en aquesta reivindicació d'aconseguir fons per la investigació d'aquesta malaltia. No? I, per tant, per nosaltres és un plaer i l'únic que puc fer és animar a que tothom s'animi a comprar una localitat i que faci una petita aportació, que és molt important. No? Si som molts que fem aquesta petita aportació, segurament que sumarem molt. Hem d'explicar que les entrades es poden adquirir a través de la web del Girona, on també es poden fer aquestes aportacions que deia el Delfí. Qualsevol aportació serà ben rebuda, petita, més gran, cadascú en les seves possibilitats, i tot això, com dèiem, anirà destinat a la investigació, però a més poden gaudir, qui vulgui comprar aquesta entrada, d'un espectacle amb belles glòries. Per part del Girona, ens pots avançar alguns dels jugadors de les llegendes de Girona que podrem veure aquest diumenge a Montilivi? Sí, per part del Girona una mica hem buscat els jugadors importants dels últims anys que ens han portat els èxits més recents, no? Els que ens van portar l'ascens de segona B a segona A i uns els exjugadors que han jugat aquests 12-13 anys a segona divisió. Gorka Irazoz, Dani Mayo, Migue, que també és jugador del Barça, José, Jordi Matamala, Richie, Jandro, Moja, vull dir, tenim un jugador, els hi ficarem difícil en el Barça, no? I intentarem que sobretot la gent s'ho passi bé, que sigui un dia per recordar, i que aquest partit que organitzem valgui la pena i que sumi molt en benefici de la investigació. Doncs convidem a tothom a anar aquest diumenge a Montilivi a gaudir d'aquest partit entre els Barça Legends i les llegendes del Girona. A través del web podeu adquirir aquestes localitats i, si no, també el podreu veure en directe per Barça TV. Us vull preguntar a tots dos, aquesta acció de donar visibilitat, què és el que preteneu? Quin seria el vostre somni en un futur, quan possiblement ja no hi sigueu? Pues yo, para mí, mi ilusión, mi esperanza y mi sueño, ¿no? Que algo cambie en beneficio de los pacientes de la en este país, ¿no? Creo que, bueno, la mayoría me habéis escuchado seguramente o habéis escuchado cuál es la situación real, no me voy a repetir aquí, pero sí os voy a contar que creo que hay una cosa que no nos podemos permitir, ni que sea un enfermo de ELA ni que sea cualquier otro enfermo, y es que decida dejarse ir porque sienten que es o que son una carga inasumible económica para su familia. Y eso está ocurriendo en muchos casos. Entonces, creo que eso es muy duro, creo que eso es lo que también conmueve a la gente, a los que nos escucháis, pero esa es la realidad. Esa es la realidad de esta enfermedad, porque es una enfermedad diferente, porque se le trata quizá como otras enfermedades cuando las consecuencias y el día a día son totalmente diferentes. Y entonces yo lo que cuento es, o lo que pedimos es que se adapte las necesidades y las ayudas a las consecuencias, las necesidades de cada enfermedad, ¿no? Y nosotros lo que estamos pidiendo no es más que ningún otro enfermo, pero tampoco queremos ser menos. Entonces estamos en ello, ¿no? Yo espero que esto, en un momento dado, todo este espacio, tiempo que nos dais los medios, haga que en un momento dado los políticos sean conscientes de la realidad y cambien algo, ¿no? Ese, para mí, por lo menos, es mi sueño a día de hoy. Tant de bo, tant de bo. Anti, quin t'agradaria a tu que fos el teu llegat? Doncs, Juan Carlos, Anti, moltíssimes gràcies pel vostre testimoni, per la vostra experiència, per aquesta, com deia el Ramon, aquesta lliçó de vida. Tant de bo la medicina i la investigació avanci perquè aquesta malaltia tingui cura algun dia. Moltíssimes gràcies de tot cor.
perquè sou una lliçó per tots nosaltres, de veritat. Gràcies, gràcies a vosaltres. Gràcies. Helena Fort, vicepresidenta institucional del Futbol Club Barcelona. Quantes emocions. Sí, es fa difícil pronunciar alguna paraula després de tot el que hem escoltat. Moltes. En tot cas, trobar-nos en un auditori com aquest, amb tanta gent en plena pandèmia, per escoltar el testimoni de dos membres de la família Culer, com són el Juan Carlos i l'Anti, jo crec que posa en valor i fan bo el nostre lema, que som més que un club. Sí, efectivament. Com deia ara, és difícil parlar després de tot això que hem escoltat fins ara i les paraules a vegades a cops a la vida són sobreres perquè no són capaces d'expressar allò que sentim en determinats moments. Però jo crec que en aquest moment hi ha una paraula que és l'única que se m'acut, que ja us l'han dit, que ja alguna vegada també te l'he dit personalment, que és donar-vos les gràcies. Donar-vos les gràcies no només perquè com afronteu el dia a dia en aquesta duríssima malaltia, sinó perquè sou capaços d'esmerçar les forces que teniu en pensar en les futurs malalts d'aquesta i les futures víctimes d'aquesta crueltat. I, per tant, el vostre exemple, ja no és només, insisteixo, la vostra lluita diària amb la vostra pròpia vida, sinó que esteu pensant amb absoluta generositat respecte als altres. I això és absolutament colpidor i deixa un exemple que tots hem d'aprendre a seguir. El Barça, com tu dius, és més que un club. I aquest més que un club no és un lema, té un molt de contingut. El Barça és un club poliesportiu, el millor club poliesportiu del món, però el Barça té una ànima, perquè representa moltes coses, perquè té un vincle, aquesta ànima ens vincula amb la gent, amb els nostres, però també amb la societat. I el Barça, en aquest camí, en aquesta lluita que teniu, en aquesta lluita que teniu per explicar, per demanar, per lluitar en la millora vostra, també, però de les futures generacions, dels propers malalts que puguin patir aquesta malaltia, el Barça està al vostre costat. I aquí estem, perquè efectivament el Barça som més complut, a part de que som la vostra casa, també la vostra família. Doncs, Helena Fort, vicepresidenta del Futbol Club Barcelona, amb aquesta idea ens quedem. Som més que un club. Però això no s'acaba aquí. Recordem, d'entrada, diumenge, partit a Montilivi entre les llegendes del Girona i els Barça Legends per recaptar fons en aquest trofeu Costa Brava per ajudar a la investigació i algun dia trobar una cura, una resposta a aquesta malaltia tan cruel com és l'esclerosi lateral amiotròfica, l'ELA. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència i seguirem empenyent perquè avanci la investigació, perquè no es trobin mai sols malalts com el Juan Carlos i l'Anti. Moltes gràcies, de veritat, i fins ben aviat.